Bona nit, comencem un dilluns més al Temps Afegit, un programa on avui connectarem amb els Estats Units per parlar amb el pilot manlleuenc Joan Gros per saber com ha començat la temporada a l'AMA Supercross. Tampoc ens faltarà la nostra tertúlia futbolística i per començar, Guillem, els explicarem com ha estat la jornada del cap de setmana. Sí, un cap de setmana en què hi destaca, per exemple, el triplet de triomf del Club Patinatge Artístic Tona en el Campionat Provincial de Barcelona de Patinatge. Victòria en xou grans, en xou petits i també en la categoria de quartets de cadet. Tot això i molt més de seguida. Titulars i comencem. El Voltregà va perdre davant el Calafell a l'Hockey Lliga en un partit amb molts gols i que no es va decidir fins al tram final. L'enfrontament va acabar marcat per la retirada de Pol Molós com a jugador professional per problemes mèdics que l'impedeixen seguir competint. El Tona paga cars als seus errors i cau golejat al camp de l'Europa, líder de tercera federació, mentre que el Manlleu aconsegueix la segona victòria consecutiva superant l'Escala, líder de primera catalana, en un partit marcat per la tramuntana. El Club Bàsquet Vic no dona opcions a l'Almozara i aconsegueix una plàcida de victòria per 41-87, que el manté líder de la Lliga EVA. Els de Sergi Fortes van deixar el partit sentenciat abans del descans i van guanyar còmodament l'enfrontament. El Tona es corona Vic als campionats territorials de patinatge artístic, aconseguint el títol en les tres categories en què participava: quartets cadet, grup de xous grans i xous petits. Més de 420 patinadors han passat per Vic aquest cap de setmana. Comencem aquest repàs amb hoquei i amb el Voltregà Ester Motor, que aquest cap de setmana en partit de l'Hockey Lliga rebia a casa el Calafell, en el que era l'últim enfrontament amb Pol Molós a la pista, obligat a retirar-se per problemes de salut. I els de Sant Hipòlit, en un pavelló ple a vessar, no van poder puntuar. Els va costar reaccionar, van fer-ho tard i van perdre per 5-6. Tot el que va passar a l'Oliveres de la Riba ho podem veure ara. El Voltregà va perdre a casa contra el Calafell en un partit completament boig. Tot i avançar-se en el marcador al minut 9 amb un gol d'Aleix Moles, els de Lluís Teixidor no van ser capaços d'aguantar l'avantatge fins al descans ni ampliar-lo amb aquesta directa de Teixidor. Per contra, el Calafell sí que va aprofitar les que va tenir per capgirar l'electrònic. Primer, amb una diana de Jordi Ferrer quan s'arribava al minut 14 i 3 minuts més tard, Martí Casas va fer el seu primer gol de la nit per col·locar l'1-2 al marcador. La segona part començava amb una nova directa per Teixidor que no encertava a enviar entre els tres pals, però en la jugada immediatament posterior, el mateix Teixidor va empatar a 2 amb un bon xut creuat. Tot pintava millor quan al minut 34 Aleix Moles va ser el més viu dintre l'àrea rival per aprofitar una sèrie de rebots i avançar els osonencs, però en un minut per oblidar del Voltregà i amb els blanquiblaus amb inferioritat numèrica per la blava Humbert Serra, el Calafell va tornar a capgirar el marcador de nou amb dos gols seguits. Martí Casas va fer el 3-3 després de recuperar la pilota en una pressió alta i Escala va fer el 3-4 en caçar un rebot dins l'àrea. En uns moments de desconcert local, el Calafell va seguir fent mal i va ampliar l'avantatge fins al 3-5 amb una directa de Martí Casas i després de dues blaves més pel Voltregà, en aquest cas d'Aleix Moles i de Calonso, Martí Casas va culminar el seu pòquer de gols amb el 3-6 pels visitants. En els darrers instants, el Voltregà va apropar el marcador amb dues dianes. Primer, Aleix Moles amb un xut molt llunyà que va desviar un contrincant i després Gerard Teixidor amb una jugada individual de molt mèrit per col·locar el 5-6 a falta de només mig minut. Tot i l'esperança de l'èpica, no hi va haver temps per empatar. Malgrat la derrota, el tècnic Lluís Teixidor deia que aquesta era la línia a seguir en els propers partits. Content pels jugadors i per l'actitud que han tingut, perquè portàvem uns dies que no havíem estat massa bé. Avui penso que l'equip ha estat molt bé, molt bé, i que petits detalls que amb aquests equips et marquen, i sobretot a la segona part, quan ens hem posat 3-2, doncs no hem sabut estar, i d'ençà del minut aquest tonto que hem tingut, decisions polèmiques dels àrbits, sobretot la segona, que crec que a més a més que juguem amb inferioritat, a jugar-te una blava amb una... Hòstia, amb aquestes circumstàncies has de filar molt prim, ells han filat i penso que ens han matat el partit aquí, no? Jo penso que, sobretot, ens servirà perquè és la línia a seguir, no? És la línia que havíem perdut una mica i que hem de seguir per tirar això endavant.
El partit, com dèiem al principi, va ser el de comiat del jove Pol Moles per motius de salut. Ho veiem tot seguit. Ha estat diagnosticat de fatiga crònica i s'ha vist obligat a deixar la pràctica de l'hoquei després d'haver hagut de reduir ja prèviament els entrenaments. El jugador de 23 anys va arribar fa una temporada i mitja al Voltregà, procedent del Manlleu, i era una de les joves promeses de l'hoquei. Després del partit se li va fer un homenatge on van participar jugadors de la base i des del club el president li va lliurar una samarreta i un estic amb una fotografia també de record. Moles va estar acompanyat a la grada per l'afició voltreganesa, però també per molts familiars, amics i excompanys, i explicava que deixa l'equip però continuarà ajudant-lo fins a final de temporada. Així ho explicava al micròfon del Nou TV al final del partit. Jo ja fa 4 anys que vaig passar amb una mononucleosi i arran d'això m'ha desenvolupat la fatiga crònica, llavors jo ja porto 4 anys a anar-me fent proves i tal, i bueno, ara fa això, cosa de 3 mesos m'ho van diagnosticar. Al principi em van dir que havia de començar a reduir els ritmes, entrenava un dia a la setmana i jugava el que podia, i al final ja bueno, vam veure que el millor era començar a fer doncs, ja el tractament, reposar, bueno, el que vingui, portar una vida tranquil·la i res. Són collonuts, que els dic jo, es fan estimar molt i, bueno, i també t'acaben estimant molt i bueno, et sents això com un mes des del primer dia que arribes aquí, et sents com si fossis un mes d'ells. Em sento part de l'equip i acabaré la temporada amb ells i ajudar-los, bueno, a assolir tots els objectius que tenim a nivell col·lectiu, i llavors ens anirem veient mica en mica. M'agrada molt la fisioteràpia, jo estudio fisioteràpia i bueno, a començar doncs, a treballar i endinsar-me més en aquest món. La derrota del Voltregà en aquest partit de comiat de Pol Moles és un dels resultats de la 17a jornada de l'Hockey Lliga. La resta els repassem tot seguit, abans de mostrar-los també la classificació. Són aquest empat a 4 gols entre el Reus i el Noia, Sant Cugat 0, Liceu 2, Arenys de Munt 0, Barça 5, empat a 2 gols entre el Girona i l'Alcoi, Lleida 5, Igualada 1 i victòria d'Alcaldes en la seva visita al Vilafranca per 3-4. I sumem una jornada més en aquesta Hockey Lliga masculina, i la classificació ara mateix és també la que podem veure en pantalles, amb un Barça que continua líder sòlid, 49 punts, 7 més que el Liceu de la Corunya, que en té 42, els gallecs, que també han aconseguit obrir forat respecte al Noia Freixenet, que són tercers classificats. Aquesta lluita per la tercera plaça, que està molt més oberta, veiem tant Noia, Reus i Calafell, tots tres amb 36 punts. Pel que fa al Voltregà Stern Motor, ara mateix en desena posició, 16 punts, és l'equip que marca la permanència, perquè per darrere seu Girona i Sant Cugat es troben en llocs de promoció de permanència, i l'Arenys de Munt i el Vilafranca són els dos equips que es troben en descens. I parlem ara de la Hockey Lliga femenina. Aquesta setmana, o aquest cap de setmana, qui tenia competició era el Voltregà Stern Motor, que rebia a casa el Fraga, un dels equips de la part alta de la classificació, quartes classificades, i les voltreganeses, que van aconseguir un empat a un de molt de mèrit. El duel va estar marcat per l'encert defensiu, per les defenses dels dos equips i per un final realment vibrant, en què el Fraga es va avançar 5 minuts a la conclusió, el Voltregà va empatar poc després i les blanquiblaves fins i tot van tenir oportunitats de quedar-se amb la victòria. Tot el que va passar ho podem veure en la següent crònica. A la segona part del partit s'hi havia arribat amb empat a 0, bàsicament per la bona actuació d'Otegui i Ferrer sota pals de la porteria del Club Patí Voltregà i del Fraga. Tot i disposar de bones oportunitats com aquestes en dues jugades consecutives, ni un equip ni l'altre havien pogut desequilibrar el resultat inicial. Fins que 5 minuts per a la botzina final, en una transició ràpida de les visitants, la bola va anar a parar a l'estic de Vinyet Flix, que es va inventar una rematada col·locada a l'escaire de la porteria d'Otegui, que no va poder evitar, al 0-1. Un gol que ho posava tot de cara per a les quartes classificades de l'Hockey Lliga per poder-se endur així el triomf de l'Oliveres de la Riba. I tot i empènyer per buscar el 0-2, el que va arribar va ser l'1-1 del Voltregà, a menys d'un minut i mig per a l'acabament. Maria Anglada situava l'empat a l'Electrònic després de culminar una jugada enrevessada i que el Fraga va protestar enèrgicament contra l'àrbitre. Una acció que va encendre molt a les jugadores i al cos tècnic visitants. I encara a l'últim minut el Voltregà les va tenir per guanyar i endur-se els 3 punts. Ferrer va aturar un bon 1 contra 1 de Maria Anglada quan ho tenia tot de cara per marcar.
Otegi salvava una bona rematada del Fraga a la jugada següent, però és que les locals haurien pogut fer el 2-1 en aquesta contra de Vistós i Anglada, que va acabar amb la rematada de la primera també al cos de la portera. L'1-1 ja no es va moure i va reflectir perfectament la igualtat que hi va haver durant els 50 minuts de joc sobre la pista. Això en un duel de molta intensitat i que amb dos equips van voler guanyar des d'un primer moment. Les oportunitats se succeïen a banda i banda i com en aquesta falta directa que Ferran no va poder transformar just començar el partit a Sant Hipòlit. Durant el primer temps, les dues porteres van desfer totes les arribades perilloses a l'àrea de l'equip rival i quan no eren elles, els pals també en feien de les seves. Amb aquest punt en el tercer partit empatat de la temporada, el Voltregà es manté fora de les places de promoció per la permanència a l'Hockey Lliga Femenina. I ja un cop finalitzat el partit, la valoració des de les banquetes era la següent. És un equip amb potencial, que sap el que juga, que ens ha forçat al màxim, que se'ns ha avançat faltant 5-6 minutets. Bueno, hem pogut empatar el partit i sí que és veritat que el tram final hem patit en defensa, però les dues contres clares les ha tingut el Voltregà. Vull dir que, bueno, content per l'actitud de les jugadores, contentíssim per el punt aconseguit amb el Fraga. Llàstima perquè amb una mica de sort ens haguéssim pogut endur el partit. Marxes amb aquesta sensació de que el teníem, de que havíem remat molt per poder ficar-nos per davant. Al final, bueno, no comentarem massa cosa, però setmana rere setmana no nosaltres, sinó que crec que en general, jo crec que no, aquesta setmana ens toca a nosaltres, però és que cada setmana estem tots els equips amb el mateix. Jo crec que s'ha de fer un reset, s'ha de fer algú, ha de mirar els àrbits que fan, perquè el que passa cada setmana és, hauria de ser imperdonable. Al final hem de buscar la part positiva, que és que sumem un punt i continuem estant aquí dalt. Una jornada de l'Hockey Lliga Femenina amb molt poca activitat a causa de la coincidència amb jornada europea, ho veiem tot seguit. De fet, tret del Voltregà, Fraga només s'ha disputat un altre partit aquest cap de setmana, que és aquest Igualada 0, Lleidanet al Picat. La resta, entre els quals un interessant Palau Martinelli a Manlleu, es jugaran entre dimarts i dimecres, i en el cas d'aquest Palau Manlleu serà dimecres a les 9 del vespre a la pista de les Vallesanes. I amb molts partits encara pendents, encara ajornats aquest cap de setmana, veiem com està aquesta classificació de la Hockey Lliga Femenina, com dèiem, encara pendent d'actualitzar-se. El Martinelli a Manlleu, en aquesta zona alta, cinquenes classificades, 30 punts, això sí, lluny del Palau de Plegamans, l'actual líder de la competició, 41 punts, i proper rival, precisament de les manlleuenques. Entremig, entre el Manlleu i el Palau, hi veiem el Vilassant, el Telecable, Gijón i el Fraga, per tant, també forces equips en aquesta cursa per la primera posició. El Voltregà Stern Motor, ara mateix, en desena posició, 18 punts, és l'equip que marca la permanència. Per darrere seu, el Cerdanyola i l'Igualada ocupen llocs de promoció de permanència i ja en descens directe hi ha el Las Rozas i el Lleidanet al Picat. I no deixem l'hoquei perquè encara ens queda l'hoquei Lliga Plata, on en el grup nord el Taradell està passant la pitjor ratxa de la temporada després que dissabte tornés a perdre, en aquest cas per 4-2 a la pista d'un Vendrell que fins llavors només havia perdut 3 partits. Els compassos inicials van ser pel Taradell, però en totes les accions ofensives va topar amb el porter Toda. Al minut 11 i en un contraatac el Vendrell va marcar, l'1-0 però no es mouria fins després del descans quan novament en un contraatac Canyelles va encarar Puigbí, que va aturar la bola però no el rebot, el jugador local no va perdonar per posar el 2-0. El Taradell va disposar de dues faltes directes per retallar la diferència, però ni Gallifa ni Pla van estar encertats. Entremig, Víctor Crespo va fer el 2-1 en una gran assistència de Sergi Pla. Puigbí va evitar el tercer després en dues clares ocasions atacants, però al minut 47, després d'aturar una falta directa, Ferrer no va perdonar i va fer pujar el 3-1. El Taradell es va llançar a l'atac i, de fet, va reclamar un gol fantasma en el darrer minut que no va pujar al marcador. A la jugada següent hi ha porteria buida, ja que el Taradell jugava amb 5 jugadors de pista i, per tant, sense porter, el Vendrell va fer el quart. A 3 segons pel final, Víctor Crespo va fer el segon. De seguida veurem les conseqüències d'aquesta nova ensopegada tradellenca a la classificació d'aquest grup nord de l'Hockey Lliga Plata. Abans posem també el dia quins han estat els marcadors de la jornada. Són aquest Barça 5, Congrés 2, Mataró 7, Cerdanyola 3, victòria del Sant Just a casa contra l'Oviedo per 5-1, Lloret 4, Dominicos 0 i victòria de l'Olot en la seva visita al Companyia de Maria per 0-5.
I l'ensopegada del Taradell en la classificació d'aquest grup nord de la Hockey Lliga Plata, que l'allunya una mica de les primeres posicions, també ho podem veure a continuació, en què els de Xefa Rovira perden pistonada, però els de davant no fallen. Un Taradell que queda en aquesta cinquena posició, 25 punts, se li escapa el líder, els llocs d'ascens directe ara mateix ocupats per el Mataró, líder de la competició amb 33 punts. Per darrere seu, el Lloret, el Barça Atlètic i el Sant Just, que també intenten atrapar els del Maresme. En la zona baixa de la Lliga, ara mateix, qui marca la salvació és el Congrés amb 11 punts i en descens directe l'Oviedo, que en té 9, i el Companyia de Maria amb només 5. Anem a repassar l'actualitat del grup sud d'aquesta Hockey Lliga Plata, on hi competeixen tant el Manlleu com el Vic. Comencem amb què va passar en l'àmbit manlleuenc, el Martinelli a Manlleu, que continua acumulant victòries aquesta setmana. Victòria treballada contra el Tordera, un dels equips de la zona mitja-baixa de la classificació. Un partit igualat, que també podem veure en algunes imatges. Un duel, com dèiem, en què el Tordera es va avançar fins a dues vegades en el marcador. De fet, en el 0-1 i també en l'1-2, els manlleuencs van poder igualar en les dues ocasions i es posaven per davant per primera vegada amb el 3-2. Tot i això, el Tordera no es donava per vençut, tornava a forçar l'empat, tornava a situar un 3-3 en el marcador i no va ser fins en el tram final, fins en els últims 15 minuts de partit, en què les dianes de Bielumà i també de Picard eren definitives per acabar decantant la victòria per l'equip local, per al Martinelli a Manlleu. I victòria també del Club Pativí, que en aquest cas la tercera consecutiva després d'imposar-se clarament al Palafrugell per 3-0. L'inici de partit va tenir com a protagonista el conjunt biguetà, clars dominadors, i després d'una bona jugada col·lectiva per Sarisses marcava el primer gol. Després els biguetans van controlar el partit, però les ocasions en el tram final del primer temps van ser pels visitants, que no van aconseguir superar el porter Iker. A la represa, Canal va aprofitar una passada de Ramírez per situar el 2-0 al marcador. El gol va permetre al Vic afrontar l'últim tram de partit més còmode i, a més, també aprofitar-se del desgast físic dels visitants. Font, molt actiu durant el segon temps, va enviar dues boles a la fusta. 5 minuts per acabar, volem dir, Rovira va provocar un penal que ell mateix va fallar, però en el darrer minut Ramírez va enviar la bola a l'esquadra després d'aprofitar la falta directa. Ell mateix encara va tenir temps per tirar un altre després d'una blava a Can Damio, però aquesta vegada Arques li va aturar i el 3-0 va ser el resultat final. Més enllà dels duels dels conjunts usonencs, aquest cap de setmana també hi ha hagut partits de la resta de rivals del grup sud de l'Hockey Lliga Plata. Amb aquests marcadors finals, Sant Feliu 5, el Picat 6, empat a un gol entre l'Espanyol i el Las Rozas, Alameda 1, Ribes 5 i Xum 7, Alcobendas 4. I la classificació d'aquest grup sud de l'Hockey Lliga Plata, que ens deixa una lluita molt bonica en la part alta. S'han anat igualant les coses, ho podem veure a continuació, en què el Martinelli a Manlleu se situa en la tercera posició, 26 punts, a només 2 del líder, el Xum Massanet, que en té 28. Però és que una mica més avall, en cinquena posició, hi trobem el Club Pativic, 24 punts, per tant, a només 4 del líder del conjunt de la Selva, del conjunt de Massanet. En la zona baixa d'aquesta competició, el que hi trobem és el Sant Feliu, que és l'equip que marca la permanència amb 7 punts. Ben a prop hi té el Las Rozas, que té 6 punts, i qui tanca la classificació és l'Alameda, amb només 4. Obrim la carpeta futbolística i ho fem per parlar de la Tercera Federació i de l'ensopegada aquesta setmana de la Unió Esportiva Tona en la seva visita al camp del líder de l'Europa. 3-0, ensopegada clara del conjunt tonenc, uns graciencs que van ser superiors en línies generals i van fer pagar molt cares les errades en els de Ricard Ferrés. El descans, el Tona perdia per 1-0, però el fet clau es va viure just començar la segona meitat, quan l'Europa
va marcar el segon gol i ja sí que encarrilava aquest triomf, jugant amb comoditat i fent servir sobretot el contraatac com a arma més letal. Els escapulats van marcar el tercer i van sentenciar la victòria. Després de la derrota, els tècnics dels dos equips valoraven de la següent manera el que havia passat a sobre la gespa. Si no fem un plantejament a nivell intern amb els temes dels gols en contra, tenim un problema i el tindrem. Si no l'intentem corregir, el tindrem. Perquè no ens han de fer res per fer-nos gol. I això et costa, et resta energia, et resta opcions de competir, i més amb camps com aquest i amb equips amb aquest nivell. L'equip té orgull, l'equip té aquest punt d'honor que intenta no baixar els braços, i això és una cosa positiva, això és una evidència, però hi ha moltes altres coses i de moment no ens està servint. Aquesta segona volta no hem començat com voldríem. Jo no tenia la sensació de tindre el control del partit i crec que a partir de ficar els dos puntes sí que els hem enfonsat molt més, ells han jugat molt més a prop de la seva porteria, que al principi sí que estan 10-15 metres per davant de l'àrea, i crec que amb els dos puntes ho hem trobat i sí, hem estat més còmodes, i crec que el segon gol avui és per ells, ha sigut letal. Una vintena jornada de Lliga a la Tercera Federació, que en el grup del conjunt tonenc ens ha deixat també aquests altres resultats. Un Badalona 1, Sant Cristóbal 2, victòria del Sant Andreu a casa contra el Sants per 2-0, l'Hospitalet 1, Rapitenca 0, empat a un gol entre el Vilassar de Mar i el Peralada, victòria a domicili de la Pobla de Mafumet al Camp de la Muntanyesa per 2-3, empat a dos gols entre el Girona B i la Grama, i empat a un gol entre el Vilafranca i el Castelldefels. I en la classificació d'aquesta Tercera Federació canvien poques coses en la zona alta de la taula, també ho podem veure tot seguit. L'Europa es manté líder, 46 punts, n'hi treu ara mateix 7. El Sant Andreu, que és el segon classificat. En aquesta zona noble, en aquesta part noble de la classificació, també hi veiem el Sant Cristóbal, la Muntanyesa i el Peralada, tots ells en posicions de fase d'ascens. Com dèiem, la Unió Esportiva Tona no ha començat amb bon peu la segona volta i això fa que els haguem de buscar en la segona meitat de la taula, en concret 11a posició, 22 punts, i s'acosta perillosament la zona de descens. Ara mateix el Badalona és el primer equip que perdria la categoria amb 19 punts. Baixem ara a la Primera Catalana, on la notícia del cap de setmana en clau usonenca és que després de dues derrotes consecutives el Manlleu va aconseguir imposar-se la seva visita al camp del líder, l'Escala, en un partit per començar la segona volta que va estar marcat per la tramuntana durant una primera part en poques ocasions. A la represa el vent es va calmar i, tot i tenir-lo en contra, Omar en una centrada de xut va avançar els manlleuencs quan només havien passat 3 minuts de la segona part. L'Escala va reaccionar amb un cop de cap de Pep, que va sortir fora. També va disposar d'una nova acció Omar després d'una jugada de Pius, però la seva rematada la va desviar la defensa a corna. Al minut 69, Ignasi va aprofitar una indecisió defensiva per marcar l'empat, però només dos minuts després, Roger Alzina, amb un xut des de gairebé 40 metres, va sorprendre Ferretti per fer l'1-2, que Manel Sala valorava d'aquesta manera. Guanyar aquí per camp molt difícil, la classificació ja t'ho diu, però bueno, content, felicitar els jugadors perquè fa molt temps que estem picant pedra i la sort no ens acompanyava, però bueno, al final el futbol d'aquestes coses, marxem contents cap a Manlleu, 3 puntets claus, vitals. Avui ens han tirat dos cops a por, ens han fet dos gols, també estaria bé ser més contundents a la nostra àrea. Això és d'àries, no? Tot l'altre és el dibuix i fer-ho més o menys maco, però al final el futbol es guanya a les àrees. I el Vic va perdre l'oportunitat d'acostar-se una mica més a les primeres posicions amb una ensopegada a Mataró. Van caure a la capital del Maresme per 3-1, un partit que, del cert, se'ls va complicar a l'inici, amb una diana del Mataró només al minut 4 de joc. A partir d'aquest moment, però, el conjunt biguetà, que va començar a créixer, es va fer amb les regnes del partit. A més, va empatar al minut 20 amb una diana de Balaguer, i fins al descans el que van haver-hi van ser nombroses ocasions de la Unió Esportiva de Vic per avançar-se en el marcador i fins i tot sentenciar l'encontre, perquè el domini va ser totalment clar del conjunt biguetà.
A la segona meitat, però, tot va canviar com un mitjó. El Mataró va passar a tenir el control del joc i, a més, va trobar l'encert de cara a porteria i amb dues dianes més va sentenciar amb el 3-1. La Unió Esportiva de Vic que va desaparèixer en aquesta segona meitat. I un Torelló en crisi continua sense guanyar en el que portem de 2023 i dissabte va perdre a casa contra el segon classificat, el Figueres, per 1-3. Els visitants, els empordanesos que van estar més ben posicionats, van tenir també el control del partit, un duel que els hem resumit en aquesta crònica. El Torelló continua immers en una mala dinàmica i suma ja 5 jornades consecutives sense guanyar. Aquest dissabte, els de Carles Arjona van caure a casa contra el Figueres, el segon classificat. Els torellonencs van començar el partit força actius en atac, especialment per la banda dreta a través de Madú, però va ser el Figueres qui finalment es va avançar amb un gol matiner al minut 7 de Javier Ferrón. Durant la primera meitat, el Torelló va seguir buscant l'empat però sense encert a partir de 3/4 de camp i al minut 37, Prieto va castigar una errada del porter Torrejón per servir en safata al 0-2, obra d'Eric Pimentel. Només començar la segona part, ja al primer minut, Eloi Sánchez va fer reviure l'esperança de puntuar pels locals retallant diferències amb un xut creuat des de la banda dreta. A partir d'aquí, els torellonencs s'ho van creure, es van volcar més a l'atac i van gaudir d'alguna oportunitat per empatar. Però la sensació de perill va durar ben poc perquè al minut 9, en un contraatac, Javier Ferrón va acabar amb qualsevol possibilitat de puntuar en marcar l'1-3. A l'última mitja hora de joc, els dos equips van tenir opcions clares per marcar de nou. El Torelló amb un xut de Jaume Francolí que va treure el porter sota pals i el Figueres amb un gol d'Eric Pimentel anul·lat per fora de joc. Al final, tercera derrota consecutiva per un Torelló que només ha sumat 2 dels últims 15 punts i encara no coneix la victòria en aquest 2023. El tècnic Litus Arjona lamentava continuar cometent errors, no saber resoldre aquesta dinàmica i més davant de rivals de més entitat i pressupost. Aquestes eren les seves paraules. El partit és la mateixa tònica que estem tenint aquestes últimes setmanes, no? Que és, a part que és molt difícil jugar contra equips amb aquest pressupost i amb aquest nivell, si a sobre nosaltres cometem errors molt greus que ens penalitzen i són gols, pues, aixecar un partit així és molt difícil. Jo no em ficaré mai amb la feina de l'àrbit, perquè és molt difícil, però el que no permetré és que un liniero es passi tot el partit menyspreant els meus jugadors. L'equip adversari, ostres, és un equip que hi va molt i que fa moltes coses bé, moltíssimes, però se'ns ha posat, clar, jo crec que és el primer cop que tenim un gol així tan ràpid. Bueno, la veritat que ells, a l'hora de proposar, tenen errors igual que tots, d'aquesta categoria tothom té errors i en ells els penalitzen molt. De seguida veurem la classificació d'aquest grup 1 de la Primera Catalana de Futbol. Abans repassarem quins han estat els marcadors finals de la resta de partits del cap de setmana. Són aquesta derrota del Banyoles a casa contra el Lloret per 0-1, Granollers 1, Palamós 2, derrota del Mollet a casa contra el Can Givert per la mínima 0-1, empat a un gol entre el Bosc de Tosca i el Caldes de Montbui i també el mateix resultat, un 1-1 entre el Bescanó i el Parets. I anem a veure la classificació d'aquesta Primera Catalana, on, com dèiem al principi d'aquest bloc futbolístic de la categoria, el Vic no ha aprofitat l'ensopegada d'algun dels seus equips que es troba per sobre seu. Ara els veiem en cinquena posició, 28 punts, a 7 de l'Escala, que és el líder, que ha anat veient reduït el seu avantatge a principis de temporada. El Figueres ara se li acosta a només 3 punts. Granollers i Lloret també es troben en aquesta zona alta de la taula classificatòria, on el Mataró també intenta enganxar-se en els equips capdavanters. El Manlleu agafa aire en aquesta zona mitja de la classificació, desena posició, 20 punts, i qui cau llocs cap enrere en aquesta taula classificatòria és el Torelló. Ara mateix és l'equip que marca la permanència amb 15 punts, només 2 per sobre del Mollet i del Parets, que són els dos equips que es troben en descens.
Parlem ara de la primera divisió nacional femenina. Aquesta setmana, ensopegada del Vic Riu Primer, jugava al camp del Riu d'Oms, derrota per 3-2 en el primer partit de la temporada en què les usonenques encaixen 3 dianes. Fins ara les coses en defensa havien sigut gairebé perfectes, encaixant poquíssims gols en contra. Aquesta setmana el balanç defensiu no va ser tan bo, però van estar a punt d'endur-se alguna cosa positiva, ja que el gol de la victòria del Riu d'Oms va arribar en el descompte. Com dèiem, el Riu d'Oms es va avançar 2 vegades, sempre va trobar la resposta del Vic Riu Primer en forma de gols, en concret van marcar Clota i també Coll. Semblava que el partit estava encarat a un 2-2 definitiu, però quan passaven 2 minuts del temps reglamentari, una jugada del Riu d'Oms va permetre que marquessin el 3-2 definitiu i que es quedessin amb els 3 punts. Ensopegada d'aquest Vic Riu Primer que continua movent-se en la zona mitja alta de la classificació. Deixem el futbol, parlem també de tenis taula. Aquí la notícia és que el Girbau Vic TT va aconseguir una victòria de prestigi aquest cap de setmana en la seva visita al potent Reus Ganxets Miró per 2-4. Les biguetanes van protagonitzar una gran actuació, especialment Sofia Zhang, amb 2,5 punts d'aquests 4 del conjunt biguetà, després de guanyar els seus 2 partits individuals i també el de dobles. I amb aquest triomf, les biguetanes aconsegueixen l'averaix personal amb el tercer classificat de la Superdivisió Femenina de Tenis Taula i també es consoliden en posicions europees, on ara són 6enes a la classificació. I parlem de bàsquet, també. L'Universitat de Vic, Club Bàsquet Vic, que va sumar una nova victòria, 41-87, un resultat molt ampli en la seva visita a la pista de l'Almozara de Saragossa, una pista en què els biguetans hi anaven avisats que equips capdavanters hi havien tingut problemes. Per exemple, el Mallorca hi va caure ara fa unes setmanes, el toc d'alerta que va donar els seus fruits i els biguetans van ser molt superiors des d'un bon principi. De fet, el primer quart ja va acabar amb un clar 10-23 a favor dels blanc-i-vermells, que aquest cap de setmana vestien de blanc i negre. Al descans, el resultat era un contundent 22-45 i el domini que es va mantenir en els 2 últims períodes. Els 10 jugadors de la plantilla de Sergi Fortes que van aconseguir anotar, i amb aquesta victòria el Vic continua liderant la competició amb 30 punts, els mateixos que el Mataró, que ara mateix és el segon classificat. I avui acabem aquest repàs del cap de setmana amb patinatge i amb el campionat de shows i quartets que es va fer aquest cap de setmana al Pavelló Castell d'Emplanes de Vic, amb més de 400 patinadors participants i sota l'organització del Club de Patinatge Osona. Una competició on el Club de Patinatge Artístic de Tona va ser el gran protagonista després d'imposar-se en 3 categories. La competició va començar dissabte amb els quartets i en clau osonenca, en sènior, hem de dir que el Manlleu va ser 7è en Fins Quan, i el CP Osona amb Jan Baret va acabar en 9a posició. Pel que fa a la categoria júnior, el Roda va assolir el 3er esglaó del podi amb Dreamers, mentre que en categoria cadet només hi havia el CPA Tona, que va aconseguir 18,3 punts amb l'actuació que portava per nom Vull ser lliure. D'altra banda, en shows grans, el Tona es va imposar amb claredat amb l'actuació Check-in per davant dels seus 3 competidors, entre els quals hi havia l'APA Folgueroles, que va acabar en 3a posició. Diumenge, en xous petits, continuava la competició i també els èxits osonencs. El Tona no va fallar i va respondre bé com a gran favorit després d'haver-se proclamat campiones del món l'any passat. Amb Sàlvola es van imposar per davant del Sant Quirze, que va ser segon a 4,5 punts de diferència. I en aquesta mateixa categoria hi va participar el Roda, que va acabar en 4a posició, i també el Santa Eugènia de Berga, que va ser 7è. En Chou Júnior, l'Osona amb Ubuntu va fregar el podi, que era un dels grans objectius del club, però finalment va ser 4è, i el Roda amb Tràfic va ser 6è. Per tant, cap de setmana de molta activitat al Pavelló Castell d'Emplanes amb l'inici de la temporada del patinatge, que continuarem veient com evoluciona amb el Campionat de Catalunya d'aquí a un mes a Granollers. Així acabem la primera part d'avui. Ara, com sempre, fem una pausa per la publicitat i els esperem després amb l'entrevista que avui serà al pilot malleuenc Joan Cros des dels Estats Units, on ja ha començat una nova temporada de l'AMA Supercross. No s'ho perdin. Fins ara.